Hola, sóc Antoni Ferreter, fundador de l'empresa Robòtica, especialitzada en la comercialització, distribució, difusió i promoció de la robòtica educativa i personal, empresa fundada l'any 2007, madurada durant l'any 2006, i durant tots aquests anys ens hem especialitzat sobretot en la robòtica educativa, introduint la robòtica com a eina per aprendre tota mena de continguts transdisciplinars i curriculars, i evidentment també els tecnològics, però no únicament, que acostumen a ser escocos, tipus matemàtiques, física, STEM, Science, Technology, Enginyeria i matemàtiques, però també altres coses com conceptes d'energia, conceptes de ciutats contaminants que han de passar a ser ecològiques, smart cities, perquè la tendència és col·locar els robots en un context per explicar històries. Bueno, la idea de la robótica educativa es no ensenyar a fer robots, sinó utilitzar robots per aprendre. O sigui, mitjançant la programació, la construcció, el disseny de reptes, la resolució de reptes, es van fomentant habilitats d'autonomia, de resolució de problemes, de lideratge, o sigui, coses que no estudies normalment en una escola de forma acadèmica. El client principal és el client educatiu, per tant, escoles, fundacions, AMPAs a vegades, que compra producte de robòtica educativa, o bé, també hi ha empreses de serveis que donen serveis de robòtica educativa per nanos, i s'ofereixen a les escoles, però aquest és el prototip del nostre client per introduir la robòtica educativa a les escoles. Estratègicament, nosaltres hem decidit no donar serveis per nanos, creiem que és molt més efectiu trencar les barreres d'entrada que moltes vegades el professor, i formar el professor, transmetre-li la cultura i les virtuts i la manera de treballar de la robòtica educativa. És fonamental que se senti còmode amb el producte, que el domini, si no difícilment l'utilitzarà a classe, i com a serveis ens hem especialitzat en això, en serveis a formadors. Jo crec que la robòtica, des del meu punt de vista, està en un moment creixent sobretot en el tema personal, és a dir, fins ara la robòtica industrial ja està molt madura, d'acord? Però a nivell personal està havent un gran boom. Llavors, mica en mica estem veient que s'està expandint, no? Fa uns quants anys ningú tenia un robot a casa, ara gairebé tothom té un Roomba, que és el robot aspirador, i ens estem dirigint cap allà, no? Cap a tenir un robot a les nostres vides. El producte potser que és més conegut i de rebot també és el que venem més, és de la marca Lego Education. És una línia de Lego Group, és una gran multinacional de la jugueteria que tothom coneix, però té una línia que és la línia educativa, que està en franc creixement, especialitzada en aprendre utilitzant el seu producte Lego i les seves solucions, que jo diria les més transcendents o les més importants són les relacionades amb la robòtica educativa. A veure, d'entrada nosaltres tenim una botella presencial especialitzada en robòtica educativa, que és l'única que hi ha. En el seu moment va ser la primera que hi va haver a Europa, durant molt temps ha sigut l'única que hi ha hagut a Espanya, on els professors poden venir aquí, veure el robot, nosaltres els assessorem, no estem a internet, no estem amagats a qualsevol lloc, i poden veure un gran ventall de solucions diferents. Hola, soy Sofía Lara, trabajo aquí en robótica, soy la responsable de atención al cliente. Es las dos cosas, es para jugar y a la vez para aprender. O sea, puedes aprender con estos kits y puedes ir creciendo con ellos. O sea, que te permite crecer con una línea. Por ejemplo, si empiezas con una marca, con Hoyo, con Lego, con Fisher Technic, son casas que te permiten ir creciendo hasta a la universidad o presentar un proyecto de doctorado o lo que a ti te agrade. És molt transdisciplinar, en un robot hi ha components mecànics, hi ha components electrònics, hi ha una part de programació, d'utilitzar, es poden treballar magnituds físiques que són les que capten els sensors. D'alguna forma
agrupa, també hi ha el concepte de comunicacions, els robots es comuniquen o bé amb internet o amb el teu ordinador, etc. No? D'alguna manera unifica totes les enginyeries en una, i per tant des d'aquest punt de vista és estratègica perquè tens una visió generalista de moltes tecnologies diferents integrades en un únic dispositiu, i per tant és una gran motivadora de vocacions tecnològiques que, com et deia, ara tenim des de fa uns anys ja un problema a Espanya, a Catalunya, i diria que anem per accident, de que en un món cada vegada més tecnificat hi ha molt poca gent que vulgui ser enginyer. El público es ambos, los padres interesados para que el niño aprenda y pueda sacarle provecho al juego didáctico, y los niños pues por la curiosidad, por la novedad, porque el amiguito lo tiene y pues mira, es esto, el boca a boca. La robòtica agrada tant, l'experiència demostra que la robòtica agrada tant a nens com a nenes. Hi ha participants a competicions o clients nostres o equipem escoles per nenes que s'ho passen igual de bé que els nanos.